formar part del grup, primer de tot, suposa iniciar el procés d'acceptació del diagnòstic, no? I això és molt bo. Primer és poder una mica impactant, però després la persona li va molt bé perquè fa una acceptació i llavors pot també buscar ajuda sobre els temes que li preocupen i posar totes les emocions que li sorgeixen sobre la taula, i és la manera que podem començar a ajudar i acompanyar. Se'm va detectar el càncer al desembre del 2017 i llavors, com em van haver operat, doncs un dia que estava aquí a l'hospital, les infermeres em van comentar que es faria un grup de suport, que si m'interessava. Jo vaig dir, puc provar-ho. Home, en un principi vas molt perdut amb tot, i en el meu cas va ser un principi molt precipitat i molt ràpid, i el fet de trobar més gent que està passant o ha passat la mateixa situació, en un primer moment em feia pensar que jo no estava igual que elles perquè totes ja hi venien i arribes com a persona nova, però al cap de poc temps t'adones que això no s'atura i que et vas integrant al grup i que t'ajuden a resoldre dubtes i bueno, és un grup que tant és pel grup de suport com per anar a fer un berenar, hi ha un companyerisme que s'agraeix molt. La persona comença a acceptar una mica la malaltia quan veu altres persones en la mateixa situació i llavors fa que es doni compte que a ell li està passant les mateixes coses. I això ajuda perquè ho accepta, però al mateix moment no se sent sol, se sent acompanyat i pot compartir neguits, preocupacions, i llavors això és important en el procés de malaltia per plantar cara una mica al que és el càncer. Durant les sessions quinzenalment que tocaven diversos temes i cada dia venia un professional diferent. Podia ser la psicòloga, podia ser el radiòleg, podia ser l'oncòleg i ens explicaven tot relacionat a la malaltia. Jo vaig trobar molt interessant una xerrada que ens va fer el cirurgià, que em va servir per resoldre molts dubtes que en el moment de l'operació o de la visita mèdica és tot tan ràpid que et queden pendents de preguntar a vegades, i em va ser molt útil. I llavors, com a divertida, una que vàrem fer d'estètica oncològica, que a part que ens va ajudar i va ser molt útil, ens ho vam passar molt bé. En el cas que hi hagués alguna persona que hagués d'estar diagnosticada de càncer i se sent insegura, desorientada i sent una mica incertesa respecte als tractaments que se li administraran, té moltes preguntes sobre la malaltia i sobre el procés i sobre com afrontar a nivell emocional, doncs jo penso que podria plantejar-se participar en el grup perquè aquí anem resolent i anem acompanyant tots aquests dubtes.